persones, la qual cosa vol dir que superem el 50%. I ens posem en un 51,37%. Benvinguts senadors, que ja us ho havia dit, i també haig de saludar, o hem de saludar la gent de Ràdio Taradell que ens estem entrant en directe per ells. Per tant, per ells també salutacions. Hem fet aquí una mica de comparació perquè veiem com anàvem de vots. Com podeu veure, hem aconseguit 2.608 vots, la qual cosa vol dir que a nivell de vots hem tingut més vots que l'Estatut del 2006, que se'n van aconseguir 2.447. Són 120 vots més, 500 vots més del referèndum de la Constitució Europea i pràcticament 1.000 vots més que les europees d'aquest any. Aquesta és una bona dada. Malgrat que en participació hem superat el 50% i hem superat també el referèndum de les europees i el de la Constitució Europea. Les europees i el referèndum de la Constitució Europea. Aquí teniu les dades una mica perquè veieu com queda. Aquest últim que hi ha allà seria la consulta d'avui i per tant jo crec que ens aproximem molt a qualsevol elecció d'aquí i estem a la mitjana no. Els resultats de sí o no us els comunicarà Manel. Va, Manel! Serà molt clar que Taradell és independent. Pobles de la comarca, però el 97 estic segur que serà un més de la comarca. 97, 66, o sigui, més 98, 67. De nos, 42 vots, de nuls se n'han comptabilitzat 7 i de blancs 12. Sí, crec que hi ha una dada important que és que aquests 2.547 vots que sí, són més de la meitat de la gent que estava cridada a les urnes. Per tant, això vol dir que encara que tota la resta que hagués vingut a votar hagués votat que no, el sí hagués acabat guanyant. Però per valorar-ho amb més profunditat tenim el nostre portaveu Antoni Pladevall que s'ho ha preparat ara aquí ben ràpid, però que jo crec que ens pot sortir molt més. A vegades molt m'acosto. A vegades els números són molt eloqüents. 51,37% de participació. Teníem raó i hem guanyat. 98% de vots positius. Teníem raó i hem guanyat. Tenim una victòria preciosa a les mans i gairebé no sabem què fer-ne. La victòria del poble de Taradell, que esperem que també sigui la de tota Osona i també la de tots els pobles que aquest país avui ha votat aquest referèndum, que ha superat moltes expectatives. Èxit és una paraula d'origen llatí, perdoneu-me la verbalitat, que vol dir etimològicament sortida, alliberament. Hem donat sortida a l'ànsia de llibertat col·lectiva que portàvem tancada. Un èxit aconseguit, també ho hem de dir, malgrat tots els entrebancs i la poca o nul·la col·laboració d'alguns dels nostres manaires i d'alguns dels nostres, per no dir tots, mitjans públics, que paguem tots. Han silenciat tant com han pogut
aquest batec nou i imparable de la gent corrent que som nosaltres. I només han començat a parlar-ne quan la realitat s'ha desbordat i ha pres tal envergadura que amagar-la més feia molt lleig. No ha decebut. Penso que podem estar molt orgullosos. Tardé ha posat la pedra que li corresponia a la gran catedral de la llibertat, que va començar a obrar la gent valenta d'Arenys de Munt, també un passat 13. Però encara penso que hem de dir una altra cosa. Aquest èxit d'ara és un èxit que és més del que ens pensem. Jo penso que encara ignorem l'abast i la magnitud real d'aquest èxit. És un èxit que hem aconseguit malgrat la precarietat de recursos i sense comptar amb l'autoritat de les institucions. Algú pot imaginar-se que es pot convertir aquest 53% de participació, 51,31% de participació al dia que el nostre Parlament proclami, convoqui de manera oficial el referèndum per a la llibertat de Catalunya? Raonablement, estic segur, crec que estarem segurs, admetre que la participació serà molt més alta, perquè se'n parlarà molt més. Per tant, hem tingut una victòria en l'abast de la qual encara ignorem. Per tant, és una victòria que desconeixem, però que mirarem de saber fins on arriba. I penso que hem de celebrar que es tracta sobretot d'un èxit col·lectiu, perquè la participació de la gent ha estat exemplar. L'eufòria i l'alegria que avui es palpava pels carrers de tot el poble és indescriptible. Hem vist gent de totes les edats i de mobilitat vària venir a votar, gent amb caminadors, gent amb cadira de rodes, gent que llagrimejava. No passa pas, diria que no passa pas, en les altres consultes o referèndums. Ha estat una jornada de difícil descripció. Els adjectius costen de trobar. Espriu es va morir, Espriu que en sabia molt. Penso que hem d'acabar dient, expressant els agraïments generals a tothom. Penso que hem estat a l'altura de les circumstàncies. Crec que hem tingut l'orgull necessari. També m'agradaria destacar, però, el coratge, l'empenta, les hores que hi han perdut moltes de persones que són les caps de les diverses comissions, en què es dividia la comissió organitzadora, i d'una manera especial Manel Alcubierre, perquè ha sabut cohesionar persones de tarannars molt diferents. Això sovint mena al fracàs, però penso que ell ha aconseguit que no ho fos, i d'una manera especial, ja ho sé que s'empiparà, però penso que he de dir el nom d'una persona que penso que ha estat l'ànima i l'antífex d'aquesta aventura de final feliç. Em refereixo a Jacint Cellers,